Bon dia, família. Un dia més a les 6 del matí absolutament destrossat. A sobre, avui és dissabte i anirem a fer un dia a la vida d'una carnissera. Dic-lo de sobre avui és dissabte perquè venint cap aquí, evidentment, tothom aquí havia trobat al carrer de la nostra edat estava anant i tornant de festa. O sigui, completament borratxos, tornant de festa. En canvi, nosaltres, Marcel i jo, aquí, a fer un dia a la vida d'una carnissera. I a més, una carnissera d'Ametller Origen. Som-hi. Salut la portada, això clarament, oi? Del Costella, Angus. Ai. Molt bé. Tinc una mica de tot. Per cert, família, ha arribat el fred, però per sort jo em vaig comprar aquest superabric a Londres que ja no me'l penso treure durant tot l'hivern. Ara anirem a la Sagrera a buscar la Thais, que és la carnissera que coneixerem. I que ja en principi arribem tard, o sigui, espavilar. Mario Casas aquí, de sobte. Perdona. Venim tardíssim. No passa res. Hem agafat tots els semàfors en vermell i tinc les mans congelades. T'anava a dir una pregunta, què opines del meu abric? Massa excèntric, creus? Massa formal, no? Massa formal. Sí. És que això de llevar-se un dissabte a les 6 del matí, Déu-n'hi-do, eh? Ja estem acostumats. A mi és que el meu ofici m'agrada molt. Ja hem entrat directe al tema, eh? El teu ofici t'encanta, m'agrada, perfecte. De fet, em van explicar que la teva família és també carnissera o té una xarcuteria. Sí, tot és carnissera i sempre hem treballat al mercat. A quin mercat? El del Ninot i el de Sant Antoni. La meva mare treballava en una parada allà i quan els dissabtes no teníem col·le, doncs anàvem allà. Quan érem molt petites primer jugàvem i després ajudàvem. Per exemple, si jo tingués que treballar massa aguda, crec que no duraria res. Clar, és que no m'ha explicat on anem. Estem anant a la parada d'Ametller Origen de Poblenou, oi? Sí, de la Rambla de Poblenou. Hola, què tal? Bon dia! Perdoneu pel retard. Us presento l'equip amb qui treballaré avui. La primera, la Thais, que és la responsable de carnisseria i és qui m'ensenyarà l'ofici de carnisser. Vaja, que m'haurà d'aguantar tot el dia. Després hi ha l'Aitana, que té 25 anys i va començar de carnissera als 16. Ara ja és coordinadora de diverses carnisseries d'Ametller. El Nando, que també va començar als 16 i ara que en té 21 ja és permanent de carnisseria. La Maria José, que té 61 anys i és carnissera des dels 19. I per últim, l'Eugeni, que és de l'equip de carnissers d'Arnall, la companyia empordanesa que s'ha unit amb Ametller per donar un impuls a les carnisseries del grup i apostar per la tradició i la feina ben feta. Bueno, ara jo ja us segueixo el que feu normalment, vale? Vinga. Hola. Bon dia. Hosti, és gegant aquesta botiga. Sí, és molt gran. Aitana, la meva teoria és que el... El meu també és una mica senyora. Sí. Fem parella. Però la meva teoria és que això torna. O sigui, que això està tornant. I tant, a mi m'agrada. La veus? Jo sí, a l'Aitana li agrada. Veig que la peixateria també s'està muntant. Sí, la peixateria també s'està muntant amb l'Ivan. Bon dia, Ivan. Quin ambient que hi ha aquí, a les 6 del són molt matí. macos. Ui. Després tens a les noies, la botiga, la Sandra. Hola, botiga. Hola, Sandra. Després està el Sergi, que està infiltrant-se. Hola, Sergi. Veus, això per aquí? Sí, gran, molt maca, és molt gran i molt maca. I molt maca. Sí, és molt maca, és nova. La veritat és que sí. Sí, mira, aquí està. Hola, La què Jimena, tal? que és l'encarregada. Hola, Jimena. Jimena, saluda. Després està el Leo, que ha sortit corrents. Com controles a tothom, eh? Sí, els conec fa molt de temps. Quants anys portes aquí, tu ja? 7 anys. En aquesta botiga no, mateixa? en aquesta botiga porto 3 i pico. Molt bé, i aquí què tenim? El sushi, que ara està tancat, després quan no l'obrin... Això funciona molt, oi? Molt. A mi també em Molt. funciona. Després està aquí la Turri, que ho tenim tot aquí. Mare meva. La gent entra per aquí, per comprar. Vale. Llavors, explica'm perquè ho entenguin bé. Ara, Sí. arribeu a les 6:30 normalment. A les 6. Avui hem anat una mica més tard. Sí, avui Vale. una mica més tard. I esteu aquí fins les 9, que no obriu de cara al públic. Això. I aquí veig que ja s'estan canviant, eh? Ja Sí. van amb els outfits de carnisser. Sí. Mira, ensenya'ls, us puc gravar, no? Mira. Bastant flow, t'he de dir. Ensenyem l'outfit. Mira, aquí hi ha llum. Què? Pur flow, eh? I ara què? I això? M'ho poso també, oi? Sí. Comandante Tarrés. Ara ens faltarien els guants. Vale, posem els guants. Posem el guant de protecció. Aquesta mà, impossible tallar-te. Uah, està guapo, eh? Té el seu flow, tio. I ara un altre guant a sobre, Ah, a sobre del... del de tallar perquè no te l'embrutis. Falta el meu Què, guant. semblo tot un professional o no? Sí. Del sector? Estàs preparat? Sí. Ah.
El primer que fan un cop s'han posat l'uniforme de carnissers és preparar la parada. Durant el matí ha anat arribant la carn, que han emmagatzemat a la cambra frigorífica. Fa fred aquí, Quina temperatura està això? Això estarà a 2 amunt o molt. Està molt fred, està molt fred. Això què t'ho porten, el dia abans o com va? No, el mateix dia pel matí. O sigui, avui pel matí han vingut, han omplert la càmera Sí. i vosaltres arribeu i la poseu al mostrador. Sí, ara vindrà el pollastre. Ara quan vingui el pollastre li direm. Vale. Durant el matí, abans que obri la parada, comencen a col·locar la carn de manera molt organitzada en el mostrador. Què opineu? Ho faig bé? La Thais és especialment rigorosa amb aquest procés. Ho vol tot net, polit i perfectament ordenat. Com manes, Thais, per això, tu? Què és això? Això són farciders de pernil dolç i formatge, de bacon amb dàtils. Quina Això bona es ven pinta. moltíssim al Nadal. Cap a les 7:30 arriba el Cristian amb el gènere de pollastre, totes les caixes amb pits, cuixes, ales, etc, que després aniran a la parada. Vols que vagi tachant? Sí. Vale. I per ajudar amb alguna cosa m'encarrego de revisar que hagi arribat tot el que tocava abans de col·locar-ho al mostrador. Mentrestant, a l'obrador s'estan preparant els elaborats, llibrets, arrebossats, les hamburgueses amb ceba, els pinxos amb espècies, etc. I per altra banda, l'Eugènia aprofita per explicar-me la seva història. Jo sóc de Girona i, bueno, a casa ja érem carnissers de tota la vida. I... Abans em diu, des dels 4 anys que sóc carnisser. Sí, no, la meva guarderia va ser darrere la meva mare, darrere un taulell i en aquell moment teníem també com un obrador. I jo recordo els meus primers inputs ja està per allà darrere. Del Costella, Angus, tota la vedella que solem posar a les carnisseries és raça Angus, que és una raça. És una raça que té una grassa molt infiltrada entremig i això fa que sigui sempre molt melosa. Buah, m'ho menjaria tot ja i són les 8 del matí. Sí? Jo t'ajudo, sí. Bueno, m'ha deixat fascinat perquè el Nando, aquí és ell, el Nando, té 21 anys. Estic una mica ofès i tot. Porto ja 5 anys com a carnisser, 21 anys i portes 5 anys. des del 16. Quina barbaritat. I vas començar amb Matller? No, vaig començar amb altres empreses, però vaig acabar a l'Ametller, que jo crec que avui en dia és el millor. A l'Ametller proporciona moltes coses, tranquil·litat, treball... Estàs es preocupa content? per ti. Sí. Una cosa que m'han explicat d'Ametller és que també dintre d'aquí hi ha formacions, hi ha maneres de créixer, hi ha maneres d'evolucionar. Ara mateix m'estan formant. Sí, és que ell és permanent. Clar, és que a mi m'estan formant per ser responsable. Qui s'està formant? La Thais. Ah, tu estàs La formant tothom? Thais amb l'equip de l'Ametller també. Amb l'equip de l'Ametller. Sí, amb els formadors. O sigui, també perquè la gent ho sàpiga, o sigui, també una mica l'objectiu d'això és que la gent vegi... O sigui, a mi el que m'agradaria és que la gent jove, que a vegades ens quedem una mica estancats i ens pensem que només podem fer, com jo, de fer vídeos o coses així, que vegin que hi ha possibilitats d'en 21 anys, des dels 16 de ser carnisser, i que és una possibilitat real i pràctica i bona, o sigui... Un bon ofici. I un bon ofici. Molt bon ofici. De que us agrada de veritat. Tu li recomanaries a algú de la nostra edat? Treballar, que no tingui por per res, que si és de pescadero, de pescadero, si és de carnicero, carnicero, de lo que sea, Però que mans a l'obra, oi? sense por. Això sempre. Sí, sí, perquè després ens pensem que hem de tenir 8 carreres i 4 màsters i No no, fa sabem, falta, el que fa i no falta- sabem tallar un tros de carn. El que fa falta és tenir ganes. I ja està. Amb ganes jo crec que s'aprèn tot. Oh, bueno, el millor Anem moment, al no? museu. També una Sí. mica de descans. Ara fan un petit descans abans d'obrir la parada que obre a les 9 en punt. Correcte. Hi ha gent que ve a comprar a les 9 directe? Sí, a les 9 i 5 segons. Hi ha cua, no? Hi ha cua. Sí, sí, avui és dissabte. Com a totes les feines, hi ha un moment de criticar una mica els altres, no passa res. Sí, clar, Això totes- passa, o sigui, jo totes les feines que he fet moltes, no només he estat gravant tota la vida, aquesta hora de pati, d'esmorzar, és Ja. l'hora de criticar. Sí, sí. A les senyores se les ha de tractar bé. Home, sí, ja veuràs que maques són. I m'heu dit que xerren molt algunes, oi? Sí, hi ha algunes que xerren molt. Que venen a parlar només. Sí, després ve una iaiita que ve cada dia així surt i li dius que guapa, Que guapa tens de la que pelo... estàs, sí. Aquest és client. Sí, fitxa. I és amic teu? Sí, Tomàs, bon dia. Bon dia. Què tal? Pues ell és un bon client. Bon és dia, molt Tomàs. client. Estic fent un vídeo. Sí. Com et coneix, la Thais? Ja m'ha vist i m'ha dit, aquest és un bon client. Sí, el Tomàs. Bueno, la dona, que és la que compra. Bueno, i la Jo Lola, vinc- però ell també. Jo també vinc a comprar. Thais, ja estem amb l'uniforme. Ja estem Explica'm preparats? una mica què tenim aquí, perquè jo em perdo. Mira, Allà tenim pollastre. Sí, comencem pel pollastre, que aquí tenim les guaies, els picantons, els pollastres.
Després venim aquí al porc, després tenim aquí tota la vedella. Quin és el teu tall preferit? De porc és el filet. No, de tots. De tots, aquest. El llom baix, de vaca. El llom baix. De vaca. Jo sóc més de filet, però de vedella, no de porc. Filet de vedella. Després tenim tot el tipus d'hamburguesa i el que més m'agrada a mi, els elaborats. Els elaborats. Doncs Perquè té molt color. I ara, preparats per les cues, posarem això en marxa. I les discussions de números, a veure qui va primer, No, qui... aquí hi ha número i punt. I això mana, no? Això mana. A veure, com ho faríem, el protocol? M'han dit que tenia una cosa que és molt bona, que porta ceba caramelitzada. Farcits de pollastre. Farcits de pollastre. Vale, Això li agrada molt. doncs en vull. Algú altre has de posar, Guillem. Algú, A tu t'agrada, no? La Mare ceba meva, quin caos. caramelitzada. Perdona, és que... Soc nou. Estic Ets aprenent. nou, eh? Sí. Vale, Sí. quants en vol? 3. 3? Sí. Amb safata? Safata o amb paperet? Amb safata. És igual. Vol. Amb safata, Ah, doncs. home, amb safata. Una safata. Sí. Et poso els més macos, eh? Vale. No et diré que no. Això què és? Això? Sí. Xurrasco. El xurrasco. Ella em diu que és xurrasco i jo et dic que és xurrasco. Una cuixa d'aquelles vull. Una d'aquesta. Vale, safata o ho posem amb... Sí, safata. La Mercè li agrada la safata. Val, Mercè, una d'aquestes? Una d'aquestes, sí. Vale. Ei! No passa res. No passa res. Ai, Mercè, S'ha de néixer. em sap molt greu. Res, nen. Serà bo igual. Tranquil, Tranquil. Ho enfilmem, ho posem aquí. Ah, vale. I Jo em sembla que per sota gras. i tallo, no? Vaig menjar aquests dies, Fas cap a baix, tenia més... Ah, vale. Mercè, ben enfilmat, eh? Vale. Que no fos cas. 2 farcits de poma i foie gras. Vale, safata, també, que vosaltres sou molt de safata. És que va millor per portar, nen. Vostè fa molt que ve a comprar aquí? Sí, molts anys. Amb ella, sempre? Sí. Bueno, Bueno, des de Porta- porta més anys que jo. Clar, tu portes Sí. 3 anys aquí. porto més anys tu jo dos aquí. Molts té, anys. vostè? Quants anys té? 88. 88. Ningú diria, eh? Diria 68, jo. Això ho fan molt també, els... Fer la Com pilota. queda bé, S'ha de eh? fer la pilota. Perdona que estem tardant molt, eh? No, tranquil. Quan és Nadal? No em corre la pressa. Hagi oferta a Nadal, això? Entra pel Nadal, això. Estem d'oferta. És veritat, Pam, és veritat. pam, pam. Alguna Sí. cosa més? No. És tot? Ja està. Una hamburgueseta? No, ja està. Ja. Ja està, Mercè, la pela. No. Això, està bé. Targeta client, Mercè? La Mercè és la canya. Moltes gràcies. De res. I ara què fem? Vostè les té totes. Posa-la al revés. Oh? Com em veu com a carnisser? Bueno, Fluix? bé. No és per dir excel·lent, però bé. Un suficient. Sou suficient. Aquí té. Moltes gràcies, bonic. Ui, el tiquet. Aquí enganxat, no? Ah, sí, si no, no paguem. Mira que bé. Gràcies, guapo. Molt bé. Que et passis Moltes molt bé. gràcies. Mercè, m'ho he passat molt bé. Ets molt maco, guapo. Igualment. 95? Jo. Hola, què vol? Posa'm llom ibèric, sisplau. Llom ibèric. Sí. On el tenim? I llavors vinc a atendre clients i a parlar. I la Thais, amb una paciència de santa, anar indicant com fer això i com fer allò. Que si així i que si aixà. I jo anar fent, tan bé com puc, que em penso que és més aviat malament. Però això sí, passant-m'ho molt bé. Àngels, em podries valorar de l'1 al 10 com a aprenent de carnisser? Un 10. Sí? Sí. Oh, que bé, quina il·lusió. Alguna cosa més? Quan et faig? Targeta client? Podries valorar de l'1 al 10 com a aprenent de carnisser? Un 10? Toma. Mare meva, 2 10 ja. 3 xurrascos? En paper que ha dit o amb No, sabata? en paper. Fes-me 9 talls prims. 9 talls prims. És que estic de pràctiques, eh? Tranquil, no passa res. Així, Molt bé, així de gruix va bé? Perfecte. Aquest és molt tendre, aquest llom és molt tendre. Sí, aquest és de qualitat. Molt bé. I un de regal? No, i ara li dius, Jaume, la punteta és molt tendra, no te'l vols emportar tot? No. El vull a octaus, eh? A octaus. Sí. És molt fàcil, és molt fàcil, és molt fàcil. Tallaré. Vinga. Ungla fora, eh? Sí, però la mà sempre ben lluny. Ai, Aquí ai, no ai, va ai. punteta. Ai, Molt bé. ai, ai. Am, Jaume, moltes gràcies per la paciència. tio, home, i tant.
i sempre recordaré el meu primer pollastre Molt bé. a octaus. Moltes gràcies. La Thais ja se'n va, és la 1, per tant ja se li acaba la jornada. Provem una mica de formatge i ja està. Moltes gràcies, m'ho he passat realment bé i he pres molt, no és broma. M'ha agradat molt estar aquí parlant amb els clients, molestant a la gent, fent broma. Ets bastant dura tu, t'he de dir. Sí? Però moltes gràcies perquè m'ha agradat molt descobrir l'ofici de carnisser. Sí, nosaltres també. Brindis. Com? Hòstia, collonut. Moltes gràcies, Nando. Ha anat molt bé, m'ha agradat molt conèixer el vostre ofici. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Encantada. Família, hem de valorar bastant més la gent que hi ha darrere els mostradors en general. Si ets jove i no saps què fer, ho podem considerar sempre com una opció d'ofici. Perquè veiem aquí el Nando que va començar als 16 i ara està fotent-li a la massa, a lo bèstia, parlant amb els clients i feliç. O sigui, ho hem de considerar. Mira, el Josep, like. Like i subscriu-vos. Like i subscriu-vos. Vinga. Like. Adéu.